Avui diumenge l'Evangeli ens convida a pensar en la fi dels temps. Quan serà? Quan el Senyor tornarà? Ningú sap ni el dia ni l'hora, però com a cristians esperem aquest moment. Sempre que celebrem l'Eucaristia ho diem, anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció i esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Un retorn no ple de por, amb les imatges catastròfiques a què sovint ens té acostumats al cinema de Hollywood, o també les imatges que utilitzava l'Evangeli d'avui. El sol s'enfosquirà, les estrelles cauran del cel. Sobretot, hem de viure aquest moment amb confiança. Hi havia un company al seminari que quan anava a descansar, a reposar una mica, posava una nota a la porta que deia: no em desperteu a no ser que arribi la parusia. Doncs avui em sembla que l'Evangeli ens diu: estigueu atents i vetlleu, perquè com no sabem ni el dia ni l'hora, hem d'estar preparats. I com ens podem preparar? No hem de començar a aprovisionar-nos de menjar, sinó que l'important és que en la nostra vida fem realitat allò que el Senyor ens demana: estimar Déu i estimar els altres. Estimar és el manament més important. Tenim l'oportunitat de col·laborar en la presència del Regne de Déu en el nostre món. No se'ns demana més. El nostre horitzó, aquest final dels temps, no és una condemna, sinó que l'horitzó és la salvació. Doncs que amb l'ajuda del Senyor, amb el suport que ens donen els sagraments que alimenten la nostra fe, siguem capaços de viure-ho cada dia en la nostra vida, allò que ens demana, i en la concreció de cada moment, com el diumenge passat, amb l'exemple de generositat d'aquella viuda.